posar una senyalota. Oi, clar, que s'ha de fer. Si vols seure, pot seure. Abismo. Algo ha de
casa que somia. Buscarà el sol. Les teves esperaven. Doncs bé, ens trobem aquí celebrant la cinquena xocolatada solidària. Estem molt contents de poder-ho fer i ens sembla que aquest tipus de projectes són el que una escola pública ha de tirar endavant, perquè una de les funcions, una de les finalitats que té l'escola és fer ciutadans responsables, tolerants, solidaris, justos, que demostrin empatia, assertivitat de cara a les altres persones. I això és una de les coses que projectes com el de la xocolatada solidària doncs, promouen. Contents de poder-nos retrobar amb la gent, no telemàticament, sinó presencialment, veient-nos les cares, podem parlar, i la veritat és que ens fa molta il·lusió tirar endavant projectes d'aquesta magnitud i d'aquesta índole, i amb moltes ganes de poder-ho doncs, repetir en els propers anys. Són projectes, al final, que impliquen molt a la mainada, que fan que la mainada s'hagi de relacionar amb entitats, amb comerços del poble, i per tant, entre tots fem xarxa, que també és una cosa molt, molt positiva i interessant. Doncs mira, aquesta és la cinquena xocolatada que es fa a l'escola Alfred Mata, i la primera xocolatada es va fer perquè la Judit malauradament va passar una leucèmia, i com que vam veure que estava malalta i que estava a l'Hospital Sant Joan de Déu i que feien aquestes xocolatades per recollir diners per la investigació del càncer infantil, doncs van començar a fer la xocolatada, i aquest ja és el cinquè any que ho fan, i tots aquests diners que es recullen doncs els donarem a l'Hospital Sant Joan de Déu, i això permetrà que investiguin. No. I això permetrà doncs, que investiguin millor, i que càncers que ara no es poden curar, potser d'aquí un any o dos es podran curar. I també els tractaments doncs, els milloraran i no tindran tants efectes secundaris. Moltes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres. Perfecte. Mira, doncs ara estem aquí, que ja ha començat aquesta hora de la xocolatada, i molta gent, ja ho veieu, molta gent al pati de l'escola Alfred Mata, comprant candeles, comprant tiquets per entrar als sorteig de paneres que han preparat amb tots els obsequis que han fet els comerços de Porreig, i els nens molt contents, esperant menjar aquesta xocolata que segur que serà boníssima, i el dia ja és perfecte, vull dir que fa una caloreta que et convida a sortir, convida a estar aquí, i res, a passar-nos-ho bé, disfrutar d'aquest dia, que és molt bonic el missatge que han treballat i els valors que han treballat amb aquest projecte, i res, això, celebrar-ho. Avui és el dia de celebrar el projecte que fa ja uns mesos estan treballant aquests nens i nenes de cicle inicial, i també altres cicles que també han col·laborat cadascun de la seva manera. Moltes gràcies, Eli. Gràcies. Doncs un èxit total, veient aquí doncs, totes les paradetes tan ben muntades, i que les tasses em sembla que m'han dit que ja s'havien acabat, totes les pulseres, i bueno, la veritat és que molt contents des de l'escola, doncs felicitar l'escola per aquesta iniciativa que porten ja, que em sembla que des del 2018, si no crec malament, o que fan aquesta xocolatada, i que la veritat és que fa goig veure l'escola com llueix, i els nens estan molt contents, a més que ho munten tot ells, des de la publicitat i la propaganda que fan, els cartells, com ho preparen tot, les paneres, van a les botigues a demanar doncs, els comerciants que també col·laboren doncs, per fer aquestes paneres i poder fer aquests sortejos. La veritat és que molt bé, no sé tu, Jesús. Molt bé, i a més avui celebrem més coses, perquè fa bo, perquè podem estar al pati. Estem amb mascareta, però llavors podem menjar xocolata. Tenim moltes coses per celebrar. I pensem que la finalitat sempre és pensar que hi ha gent que necessita ajuda, perquè la xocolatada és una xocolatada solidària. I quina millor manera que implicar els nens ja des de ben petits a què? Perquè per poder recaptar diners, doncs
tots hi tenen cabuda, tots han de fer la seva feina i gràcies a l'esforç de tots es munta aquesta gran festa i es poden recaptar aquests diners segurament tan necessaris, no?, per poder fer les accions solidàries que s'han de fer. Llavors, que bé, sembla que avui celebrem realment aquesta baixada de la pandèmia, aquesta normalitat aquí al pati menjant xocolata. Moltes gràcies. Va, adeu. Adeu. Bé, no pot ser d'una altra manera. Felicitar a l'escola per la iniciativa, felicitar els mestres, felicitar a l'AFA, a l'Associació de Mares i Pares, a l'Associació de Famílies, i sobretot, felicitar els nens que han muntat tot això, que han fet aquestes polseres solidàries, aquests clauers, tots aquests elements, la xocolata, servir la xocolata, bé, tot aquest muntatge per poder tornar a celebrar una festa com cal, una festa amb tots aquí, amb les mesures que calguin, evidentment, però que es torni a normalitzar tot. Per tant, felicitar tota l'escola en el seu conjunt per aquesta activitat, per aquest acte, per aquesta festa. Molt bé, gràcies, Alpi. Gràcies a vosaltres. Esther, directora de l'escola Fred Mata. Com ha anat aquesta festa de la xocolatada en què han participat tots els alumnes? Estem supercontents de poder tornar a fer vida normal, entre cometes, que puguem tornar a obrir les portes a l'escola. És espectacular veure el pati com està de gent, de les famílies que ens han vingut a veure, i estem esplèndids, estem molt contents, perquè a més ho han organitzat amb molta il·lusió els nens de cicle inicial, i tot és per una bona causa, vull dir que estem supersatisfets, molt contents. I quan obrirem les aules sense mascareta? Encara ben bé, bueno, hi ha notícies, però des del Departament d'Educació encara no ens han dit res segur, però sembla ser que aviat començaran per cicle inicial a treure mascaretes, però de moment no podem garantir res, no ho sabem. No ho sabem. Molt bé, enhorabona per la festa i per molts anys. Gràcies a vosaltres, esperem poder-ho continuar.